rutes i sabors fem parada a la localitat de Benimodo i anem a cuinar un arròs al forn tal qual es cuina així. Les ames de casa ens estan esperant. Anem a cridar a la porta, a veure. Llar del jubilat, però els han deixat l'espai, tinc entès, a les ames de casa. Bon dia! Bon dia. Ale, puc passar? Claro, claro. M'han dit que teniu preparat una recepta d'arròs al forn. D'arròs al forn de Benimodo. El típic valencià de Benimodo, sí, sí. Sí? Doncs a casa ho volem descobrir. Anem a descobrir-lo. Vinga, passem. Anem. Ah, pues, espera. Això què és? Això... Estem esperant-vos en els braços oberts i aquestes són les meues companyeres de les ames de casa. Però escolta'm, així hi ha una picaeta. Claro, vosaltres ho mereixeu. Ah, però anem a fer primer l'arròs al forn, no? Claro, claro. O si no, mos en passarà l'arròs. Perfecte. Anem a tindre públic, no? S'aneu a quedar, boniques? Sí que se queden. El pernilet, si voleu un plateret, podeu guardar-lo, perquè si esteu ahí, segur que picarem i me quedaré sense pernil. Tapeu-lo que no se seque, ¿vale? Perfecte. Espera, passa. Clar, d'on vens? De la cassola, l'arròs al forn. Que faltava la cassola. La cassola, Ai. Palau ja. Clar. I anàvem a començar l'arròs al forn sin cassola. A tu què te pareix? Ai, mare, mírame la càmera un poquet. Mira-la. Ella se pixa. Bueno, important, vaig a deixar les ulleres així. Espera que ve per darrere una companyera si no t'encantes. No ve ningú. Tanquem. Però vine així. Claro, que se donen compte. Això és el natural. Com te dius? Pepa. Pepa. Mos faltava una cassola d'arròs al forn. D'arròs al forn no, una cassola... Palau ja, per què parla? Perfecte. Doncs, dones, Maribel. Tu vas a cuinar o no? Sí, vaig a cuinar. Ui, ja s'ha respirat ahir, ni que anarem a fer així una estrella Michelin. Bueno. Quasi. Moltes estrelles Michelin volien fer un arròs al forn a l'estil Benimodo. Sí, dic que sí, ja està. Anem. Vinga, jo vas fent i desfent. Anem així. Ah, ja ho tenim tot preparat. Maribel. Ho tenim tot preparat. Menys la cassola que acaba de portar la companyera. Pepa, que és per a calfar l'aigua. Sí, ja ho hem dit. Perfecte. Doncs explica'm, però dona'm el davantal, no? Claro. És que jo he vingut avui... Com he vingut avui? Guapíssim. T'agrada? Sí, sí. Així un poquet mariner, com estem a estiu. Molt bé. I així no estàs conjuntant el meu. Ai, verde, esperança. Claro. Verde, aixina. Si siga ben bo l'arròs. Me'l vaig a ficar. No, que n'hi ha una marca i no mos paguen. Ah, doncs perfecte. Claro, és que n'hi ha que dir-ho tot. Per no embrutar-te. No, ñúgamelo. Del nube. Home, ¿me pasa o no? Clar. Muy bien. Perfecte. Fem un contrast de verds, val? Anem allà. Dime. Conta'm. Pues la carn, Això què és? Costelleta costelleta i i costelleta. sí, És carn, molt bé. Carn de preparat per a l'arròs al forn. arròs al forn. Això, Són botifarres de ceba i dos blanquets. Molt bé. Botifarres de ceba i dos blanquets. perfecte. Sabem la diferència del blanquet i la botifarra de serra? El color. El color ja mos ho diu. Doncs, perfecte, el color. Cigronets. Cigronets que no falten en l'arròs. Falten, que bo. Una creïlleta, Han ficat una. sí, una. Val? I una tomaca. I 2 caps d'all. Sí, l'all està molt bo quan fas l'arròs al forn. Diuen que l'all fa la sang fina. És un antibiòtic molt bo. Igual que la ceba, però si ceba no anem a ficar. Només un poquet la que n'hi ha dins de la botifarra. Que ja sé que estan des de casa estan dient ceba no! No estic dient ceba, estic dient que la ceba està dins de la botifarra. Relax. Després, un poquet de sal, en tirarem. Sí. Això, pimentó roig, de la vera, pimentó roig. i safrà. El I safranet. safrà m'agrada ficar-lo natural. Val. Si veiem que en un no en tenim prou, ne ficarem 2 per al coloret. I Perquè... si no, ne ficarem 3. Efectivament. És anar mirant, perquè els de casa estan ara fent amb nosaltres. Així per a quants comensals hi ha? Pues si fiquem més o menys 1 quilo d'arròs, pues, per a 7-8 persones. Que ja va bé, eh? Sí, un plat contundent. Una tomaqueta, Sí, perquè així la ratllem i quan anem a mesclar l'arròs, mesclarem la tomaca i el pimentó roig tot juntet. això és l'oli L'oli i l'arròs. i l'arrosset, que l'arrosset m'has dit que gastarem, a veure si jo faig una garba de porc. Quants gots d'arròs? 4.
4 de quarta. 4, o sigui que així ja tenim preparat. Ale, viva els novios, viva! La Rosa, això és alegria, eh? Jo no ho arreplega, això és alegria, mira, alegria, ja està. Després ho arreplegarem, eh? Molt bé, el forn ja el tenim calentet, no? Sí, sí, el forn ja està calent, sobretot. El forn té que sempre estar calent quan fiques l'arròs. Clar. I anem allà, vinga. I ara... Eres dueña i senyora. Bueno, pues anem a començar per la creïlla. Val, calentem així la sartén esta. A veure, espera, però prepara't el... No la mistera, la mistera. On la tenim? Ai, mare, així. Vale. Compte amb el foc, eh? Ole. Vale. A foc com mig o com? Sí, molt fort no. Així, Que vaig agafant temperatura. Plenarem d'aigua? Sí, ara de l'aigua, perquè a mi m'agrada calfar l'aigua per a l'arròs, perquè així no s'esclata. Si jo, particularment, si li fiques l'aigua gelar, l'arròs pot esclatar. Veus? Mira, això és una cosa que jo no sabia. Sí, i m'agrada ficar-lo calent. Doncs, si et sembla bé, plenem d'aigua i ja podem anar que vaig acalfant-se. Sí, sí, desde luego. Que vaig agafant temperatura. Val, així que anem a posar i, amb el teu permís, jo vaig a rentar-me les mans. Val? Aixina. Val, doncs anem a fer així, aixina, com de gaironet. Ai, l'aigüeta sí, el drapeig sí. I ara m'aguantes el micro i jo em rente les mans. Val? Però aixina i aixina jo puc parlar i si vols parlar tu fas aixina. Vale. Però no, que no estiga tan rígid. Relax. Així i així, val? Important, higiene sobretot. Sí, sí, eso desde luego. Sí, a veure, sí, això no és. L'higiene de les mans és fundamental. Què he dit quan parles? Ah, amiga. Perdó. Si al final t'ho vas a passar bé i tot. Si és... Així a Rutes i Sabors... És una experiència... Religiosa. Sí, perquè no ho he fet mai. És una experiència religiosa. Jo canté també. Guai. Ara cantem i tot. Val, espera, em seque les mans i ara ho tinc controlat. Jo quan entro a una cuina visualitzo pip, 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 pip. I ara tu, les manetes. Vinga, esas manitas limpitas. Las manitas limpitas, las manitas limpitas. La sartén la tenim al foc, eh? No vull dir res. I ara li talle paper a Maribel. Rec, en una mà. Que professional. Vale, papereta ahí. Ui, a tu, faltaria més. Aigua hem dit. Al perolet, aigua. Ahí. Què vols, di-meu? Què vols? Que mires cap al públic. El públic on va? Bé, feu-me aixina en els ditets. Aixina? Molt bé. Molt bé, molt bé. Perfecte. Vale, anem. Plenem el perolet. Anem a ficar l'aigua. Sí. Anem a ficar la ull, però després la medirem. Val. És molt important les quantitats d'arròs i d'aigua. És la mateixa d'arròs que d'aigua, això no. No. És el doble d'arròs, però jo, com és cassola de fang, la cassola de fang absorbeix molt, dona molta calentor, entonces en un poc menys d'aigua i jo li fico un got menys del doble. Deixa l'aigua perquè jo hi veig ja fumet i a mi me dona por això, va, per favor. Que pega un poc de temperatura. Val? Tindrem oli, no? Ah, vols ficar-li ahí? Vale. Calfa l'aigua. Jo la sartén així, perquè ja estigués ahí, no vull tindre ningú disgust. A veure com ho encén. Ai, Maribel, quina traceta fas, molt bé. Li pegues, eh? A veure, no és ixe, és ixe. És ixe? Ai, tampoc. A la tercera va la vencida, tampoc. Ai, mare, a veurem. Ni la tercera ni la quarta avui. Ja ho tenim? No. Anem a veure l'únic que es queda i si no, pues sabrem que se ho emporta Pepa, que és la que ha portat el perolet i que se l'emporta a casa i que la calente. Pepa, no t'alces, però espera per si has de portar-te-ho a ta casa. Ah, vale, diu. Ja està, ja ho tenim. Vale, va calfant-se això, tira'm oli ahí perquè aquesta sartén ja està... Ole ahí. Ahí. I de seguida que anem a ficar creïlla. Sí, la creïlla i quan estiga fregida la parpem. Molt bé. Tu tranquil·la perquè m'has de dir a mi, Àngel, prepara'm això, tu a lo tuyo. Vale, doncs anem a ficar la creïlleta i anem a sofregir-la. Que bo! Ja només en l'oli, Maribel, ja fa oloreta, eh? És que l'oli d'oliva pur és lo essencial. On estiga això, oli? Sí. I anem a ficar el salt. Ah, molt bé. O sigui, i ara la creïlla que la fem? La passem? En quin moment l'hem de traure?
Només agarro un poc de coloret, la traguem, la fiquem en el plat i ja tenim una cosa feta. I ara vols que te diga jo una cosa top? Vols que li fiqui un poc de servilleta i així a xuplar l'oli? No. Ai, mare, pensava que anava a contribuir. No, perquè No. resulta que no volem que agarre més oli del que toque, perquè la carn, per a mi, particularment, ja té molta grassa. Entonces, Ja solta prou. ja solta prou. Molt bé. Val, Muy bien. però la paleteta esta la vols, no? Sí, claro, para girar les No crilletes. tingues por de dir-me, Àngel, passa'm això. Si estic per això, clar, davantal i tot. Del revés, clar. Muy bien. El públic dice, el pernil no me el toqueu, Jo vull que un trosset per a mi. Me diuen que sí. És que els he dit abans. Quan comencem a gravar, vull que estigueu en silenci. I estan en silenci. Però que podeu dir sí i no, M'aneu a guardar pernil? Sí. Ara les escoltes, tan pobretes ahí quietes. Molt bé. Una volteta a la creïlla ja. És el que dia, l'oli d'oliva. On estiga l'oli d'oliva, No n'hi ha res més. no n'hi ha res més. Només en l'oloreta ja. I el sabor que deixa és molt important. Tinc entès que este arròs és també típic de festes, pot ser? Claro. En la majoria de pobles d'ací de la Comunitat Valenciana l'arròs al forn se fa tant com la paella. A més, està superior, està boníssim. Fixa que si me preguntaren arròs al forn o paella valenciana, jo no sé què dir, Vaig a dir, és que m'agraden els dos. És que l'arròs és molt nostre, entonces tant la paella com l'arròs al forn és... No sé elegir. L'únic que sé és que l'arròs fa el ventre gros. Bueno, Això és una dita. però està tan bo. Pova. I ara en estiu, reposaet. Sí, d'avui per demà està Ah. o millor. Això és un altre truc. D'avui pa demà encara està millor. Muy bien, exactament. Pepa, el teu perolet ja el tenim al foc. No patisques. Pepa ja no està en la cadira. No, ara anat a casa. Ah, està sí. Pepa, vine així. Que no, però pots parlar. Que no vol eixir i me diu no vull que eixir. Ja has eixit, boba. T'hem pillat en fraganti. És que així a Rutes i Sabors hi ha moltes sorpreses. Clar que sí. Val. Ixa llet ahí ven, rebolicat ahí, passaet. Sí. No, tampoc necessita molt perquè després en la cocina... És marcar-lo, no? És marcar-lo. Perquè així l'oli també agarra el gustet de l'all quan anem a ficar la carn. La carn, que bo. Carn en tenim molt, Claro, la carn dona molt bon gustet. Clar que sí. Com deia el fill de la Pantoja, «Canne, canne!» I serà el paquerrín, el xiquet. Sí. Feia «Canne!» De xicotet li diuen «Què te gusta?» I feia «Canne, canne!» Anem a llevar ja Sí, tu fes. la creïlleta. Anem a ficar-la en este plat. La llet també, els caps d'all. Sí, tot. I després què posarem, Maribel? Pues anem a ficar la tomaca i també la part... Una passaeta també. Sí, la marcarem. Ahí te quiero ver. Sí, que no... Ole tú. Espallet, Sí. Despacito y con buena letra. efectivament. Espera que anem. Muy bien. Ahí Perfecte. te queda la última. I ara la tomaqueta. Jo t'acoste la tomaca. Sí, té el coloret, Ja té coloret. Molt bé. La llet també agafa color i ara continuem i anem a posar la tomaca. Este sí que és ràpid. Sí, la tomaca és vuelta y vuelta i ja està. Perquè si no se mos apega també en la paella. Sí. Com solta aigua, bota un poc l'oli. Cuidao. Ai, mare. Així, això és normal, no us assusteu. Hem d'anar amb compte, moler una passaeta. El ditet, sí, espallet, que el necessitem per a xuplar-se-lo, el ditet, En el mateix platet el mateix. ficarem la tomaqueta. I ja a continuació ficarem... La carn, I quan estiga ben sofregida, pues entonces ja prepararem la cassola. estupendo. L'aigua ja comença, no a bullir, però quasi, quasi. Sí, Li baixem després un poc de foc. No. quan estiga calenteta ja la parem. Ah, vale, es mantella. Sí. Tampoc volem que estiga bullint, que estiga calenteta. Hem de dir que abans de començar aquesta recepta ja estaven convidats a quedar-se a dinar, O per supost. Vale. Vaig a acostar-te la carn, val? Així, tu controla l'oli.
Jo li passé la carn a la Maribel. La salem ja en la sartén o la salem ja? Vale, llança-la ahí. Ahí te quiero ver. ¿Tota, Maribel, o no? Mira, ¿tota? Vale, tírali, Martí. Tota la carn. Y este ya lleva mi graseta que es bona ahí. A rentar. Y te pase la sal, Maribel. Val. Vols que la sale? No, jo no la vaig a salar. Que comisca mal, aquestes persones que tinc així me diran no estava dolç. Jo no la vaig a salar. Maribel. Maribel és. Que si no queda clar, gravat està. Maribel està tirant... Ah, pues. La part que està ben saladeta. Ah, A part, després ho corregirem per a l'arròs i tot, però la sal té que estar saladeta. la carn ben salaeta, perquè la sal ja està salada. Has dit la sal salaeta. Ai, madre de Dios. Bueno, No, però jo estic per a dir-te, perquè clar, estàs ahí, normal. Foc, el foc el mantenim ahí ni molt ni poc. no. Molt fort tampoc, perquè s'acaba, se crema molt ràpid. És un foc mitjà millor. I encara que ara estiguen un poquet al foc, després al forn ja acaba de fer-se. Sí, per supost. Sí. Mira, Maribel, El forn té que estar a una temperatura forteta al principi a veure... Sí, està calentet el forn. i després abaixarem el foc. Jo tinc dubte, imagina que és de casa també. El forn és per dalt i per baixoles. És que cadascú diu una cosa per a l'arròs al forn. No, dalt i baix. Dalt i baix. Sí. I quant de temps aproximadament al forn? Bueno, això també depèn del És anar pegant una olla, sense obrir-ho molt perquè si no perd la temperatura. per supost, però menys de mitja hora no. Va, mínim mitja hora. Sí. Perfecte. Porteu-se bé, que si no, no tindreu plat, Jo crec que l'aigua ja la tenim suficient. L'aigua sí, pues, a veure, Anem a parar-la. para-la. Ahí. Muy bien. Ja es manté. Bon dia. Tenim un altre espectador que se va sentar ahí. Ahí tens pernil i olivetes per a picar. No pot menjar-se-ho. Però sentar-se sí que pot estar ahí. Ah, se'n va per les nets a escola. Espera, que clar, vine així perquè m'ho estàs contant i diran, és mentira? Que a veure si creuen que estic parlant soles. No, jo estic en la Junta dels Com se Jubilats. diu vostè? Vicente Arenas. I està a la Junta dels En la Jubilats. Junta dels Jubilats i molt de gust de que el local s'aprofiti. Gràcies per deixar l'espai. No, gràcies és a l'Ajuntament, que tot això és municipal i és de l'Ajuntament de Catalunya. Esteu de categoria 100 Benimodo. En les entitats estem per ajudar-nos unes a altres i ja està. Totalment. El deixa perquè ha d'anar a pels nets, no? Sí, moltes gràcies. A vostè, home. Algun plater, si vol, que caurà. Per als nens no, per a vostè només... Bueno, o si vol repartir, però només un plat, si no me quedo jo sense uno. Adeu! Veus? Això és el que té un poble. Entra u, entra l'altre, se'n va. Tenim una molt bona relació en la Junta i en el grup dels jubilats, perquè nosaltres no tenim un local en cuina i així, no, i encara no... No s'ho han pensat de seguida. Vos obri la porta. Sí, en seguida. Hi ha molt bona relació. I jo he de dir la frase esta, perquè compartir és vivir. Hombre, por supuesto. I fer bé a tot el món. Exacte. No sabem en què es poden trobar. No, I també me diuen molt n'hi ha que ser bona persona, amics fins l'infern, diuen, també. també. Però, No saben què es poden trobar. Bueno, sí, un arròs al forn, m'he trobat avui. bueno, I la cançó deia arròs al forn, che que bo. sí que bo, i tant. Vaig a cantar-la i tu dius che que bo. Arròs al forn. Che, que bo. Ole tu. Pues, doncs ja està agafant ahí temperatura, Sí, va molt bé, va molt bé. A poquet anem girant-los perquè per a que se puguen fer per tots, agarre un poquet de color De color. per als dos costats i ja després. Si algú té dubte a casa, hem de dir que perga el color eixe roseta d'estar cru i una vegada està ja quasi doraet, ho llevem de seguida perquè encara li queda mitja horeta al forn, mínim. Mínim. Perfecte. Maribel, ara aquestes persones que teníem així estan darrere d'una porta, de què estaran parlant? Vols que vaig a veure? Bueno, No? Ara eixiran.
volia demanar 2 gotes d'aigua fresqueta per a tu i per a mi. Claro que sí, i crec que la tenim per ahí, perquè jo antes també... Espera, espera. No. No, n'hi ha 4 persones i nosaltres estem cuinant, però després sí que van estar. Ara li ho demane tot, tu tranquil·la, perquè jo tinc localitzat que mos fiquen 2 gotes d'aigua. Mira, bonico, fica'm 2 gotes d'aigua, que mos fiquen 2 gotes d'aigua, que ja està, perquè, clar, estem així, tuc, la calor i tot, ja que ells en l'aire, així entra frescoreta, no fa molta calor. No, és Però que estem ahí de cara al foc. hem vingut Manol i jo de bon de matí i hem enxufat l'aire, perquè en estos calors estar així cuinant, pues, i hem vingut a ficar l'aire i ara per això s'està tan fresqueta així també. Exacte. I, bueno, ja tinc així, dicho y hecho. Molt bé. Gràcies per la barra, mos l'han donat. Ale, Maribel, beu un poquet d'aigua. Espera, que anem... Bueno, espera. Xin-xin no anem a fer. Diuen que dona mala sort o no, què fem? No, mala sort no. Mala sort, això va donar bona sort. Claro. Ale. Ai, que bona, Fa la vista clara. Bueno, de tot un poc. L'aigua és el millor que n'hi ha. Sí, ara també donem en estiu que hi ha que hidratar-se. O sigui que l'aigua és el millor que hi ha. Ja ho crec. Vaig a veure un poc més, val? Sí, sí. Molt bé. El deixa ahí. Dime. Quan estigui un poquitiu més la carn... Què vols? A la cassola? Medirem l'arròs, que ficarem 4 gots d'arròs i el ficarem així en lo que és el resto... I el pimentó també, o no? Sí, el pimentó i el safrà, en companyia del caldo, de l'oli que sobra en la... En companyia és un altre programa que presente jo. Pues, En companyia de... muy bien, Avui en companyia de costelletes d'arròs al forn. pues sí. Et sembla que t'acoste la cassola, sí? Per favor. Vale. On estiga la cassola? Pues, en una maneta... Esta cassola, Sí, conta'm, té història? sí, M'agrada, anem a veure. ma mare ja no està. Sí, i és de ta mare. No, me la va regalar ella. I el davantal que duc. També? Doncs molt emotiu. I Entonces, t'emociones, Maribel. en la seva memòria, Fem això avui. anem a fer arròs al forn, perquè este arròs al forn me'l va ensenyar ella. Maribel, Dime. que me'n vaig raere, que jo... Vale. Ja està, ja està. No, que és molt emotiu. Alegria. Perfecte. No, i també hi ha que recordar. Claro. I allà on estiga, pues estarà mirant-nos i dirà, veus? Doncs pot ser que estigui amb ma mare, perquè jo també he perdut a la meva mare, i pot ser que estiguen juntes a lo millor. Diguen, Pues pot mira los que guisados són. Bueno, però... Ja està, que jo ja me pose jo i ja. Ara, alegria. Que Alegria, exacte. I estaran ben pagades de veure-nos així. Un besito. Mua. A tu i a mi. Bé, clar. Clar, és el que te vaig a beure aigua, perquè si no... Tuturu. Tuturu. Continuem. A veure. La carn la podríem ja llevar o què? Sí, jo crec que sí. Com se té que coure en el forn i té que estar un ratet, ja deixa tota la seva substància així en el caldet. El que anem a procurar és que aquest caldet deixar-lo... Se queda ahí. Sí, per a, com ja he dit abans, mesclar l'arròs, el safrà i el pimentó. I mesclar tot l'arròs i agarra aquesta consistència. L'arròs també es marca. Sí. Molt bé. Vols que te la boque, la carn, poquet a poquet? Sí. Tira-li ahí. Ah, clar, és que el que volem és que es quede ahí aquesta substància que hem deixat de la creïlla, l'all, la tomaca i ara la carn. Claro. A veure si podem aixina. Això, espera. Vols que fem ahí, jo te l'aguanto i tu tires? Bueno, igual... T'apanyes prou, Crec que m'apanye. Vale. Moltíssimes. Perfecte. Així estem per a col·laborar a Rutes i Sabors. I quina oloreta va agafant esta cuina. Sí, bueno, jo, per lo que estava dient antes de la paella i l'arròs al forn, no sé jo si no m'agrada més l'arròs al forn. Bueno, agradar-me m'agrada tot. A mi l'arròs m'agrada en totes les seues versions. És que no sé per on decantar-me jo. Ei, perquè una paella ben feta i així per esta zona. Què li fiqueu a la paella així? Perquè, a veure, en diferents localitats se fica també pimentó roig, no ho sé, com ho feu? Així
n'hi ha molta gent que no li fica de pimentó, per damunt. Jo a la meva zona només li fiquen, per favor, si se m'ha oblidat algun ingredient no me digueu després que se m'ha oblidat, la carn, conill i pollastre, Sí, conill i pollastre, algunes baquetes a ser que són caragolets. també. però Depèn, sí, n'hi ha depèn la molta gent que li temporada, agrada, però depèn. Carxofa, Carxofa molt bona, garrofó, batxoqueta, barrofó, batxoqueta, sí. i després es ratlla la tomateta per a fer el sofrigidet. Crec que, és que jo paella... Arròs al forn sí que faig, però paella, oi! I No m'atrevisc. hi ha gent que li fica pimentó roig. Nosaltres per així no, Jo tampoc. però sí que li No te fica. menetges, què vols? L'arròs i Vale. anem a medir-lo. Anem a medir-lo, que ja tenim quasi un got sencer. El medim així per si cau? Molt bé, veus? Un truc. Tu tira-li ahí, si vols. És que està el paquet raro, no? Sí, però no Vale. passa res. Tira-li ahí. I el llance ja, Sí. Anem a ficar-lo el més... Vale. que puguem. 1, 2, 2 3... i últim, no? Sí. N'hi ha de regalo o no? No, este no anem a ficar-lo. Val. Perquè així tenim la medida. Ben ficar... No, així no... Tu t'has controlat així, 4 gots, i vaig a per el pimentonet. Per favor. Val. És pimentó i safrà. I anem mesclant. I jo vaig obrint i m'has dient, tira sí, tira allà. Sí. Una cullereta. Jo també estic com si estiguera a casa, així que faig i desfaig. Així que estem tots en família. Així el preferixes o cullereta? No. I No, el què? En el forat grana. Ah, vale. Que anem a ficar-li un poquet. Que no tinc ungles i no puc obrir. Ara. Hay una... Tu me diràs. Mira jo, micro i tot, no te cregues tu que no. Un poquitiu més. Vale. Sí? Sí. Així és... Vols que li tenim una xorriteta d'oli ahí al mig? No, el que No. anem a fer és ficar-li un got d'aigua i mesclar. Espera, aguanta. I mesclar. Jo te ho aguante. Aigua. Cuidao, no te cremes. Vale. Quanta aigua? Bueno... Ai! Perdó. Però i com l'anem a agafar? Així no? No, Ai. Mare, que mos falten mans. no, a veure, agarra. Vale. Tira-li ahí. Espai, eh? Un poquet, un gotet que ja mos serveix de medida. ¿Vale? Perfecte. Què vols? I fiques el pimentó i el safrà i ho mesclem. Ahí? Sí. Ai, que bona idea. Que bona idea. Mira, Muy bien, això jo no ho havia fet mai. efectivament. Ai, no se crema. No, Clar, està... i agarra tot el gustet. El tinc així. Quants de... Això és... De moment Espera, que safrà. Anem a gra natural. Entonces, com estos no donen molt de color, anem a ficar-ne dos. Val. Que no sé yo lo abre fácil. No, abre difíciles. Sí. Bueno, Les dents. ai, no ho sé. Anem a N'hi ha un agarrar ganivet. més. Espera, aguanta. Jo ho obric i... Anchela, que tenemos el arroz. Abre difícil. 2. Sí. Espera, agafa. Que no puc. Anchela, Què passa? mentre jo estic manejant l'aigua, Sí, ratlles tu la tomaqueta, Sí. per favor. I jo. sí, home. Faltaria més, dona. Lo que Espera, passa vaig... és que no tenim micròfono. Sí que tenim. Tu tranquil·la, que jo ho tinc tot pensat. La tomaqueta la vols ratlladeta en aquest plat. Sí. Val, doncs ja me fiques al teu costat i ja està. Està ja rentat prèviament. Això ho he rentat jo. Està... Que ja tenim una medida d'aigua. I Faltarien és, claro, si hem ficat 4 gots, 4 gots d'arròs, 8 d'aigua. doble. Però, com la cassola de fang agarra molta calentor, en comptes de 8 ne ficarem 7. Val, en ficarem 7. Que ja hem ficat un en este compte? 6. Sí. Perfecte. 6, 6, 6. Ja no sé si és el 6 o el número 6. Val. Ei. Mira, això se me n'eixirà o què? El safrà, hem atacat. Oi, sí, dona, que faltaria més. Hem atacat. A veure, anem a veure com ho fem. Què t'he dit?
Micro així i a ratllar. Això se fa... Ai, espereu que això... Vale. Vols que la talle? No. Espera, grava amb aquesta dona, per favor. Què vols? Dime. Que la tallaré perquè no anava. Mira. Si està la pella i si està la pella. Però mira... Ara sí va. Home, però espera, en les cols que m'ha pegat ahir aixina, per no donar-me compte. Com te dius tu? Com te dius? Com te dius? Jo, Manoli. Manoli, m'has pegat 2 sacsas al braç que enseguida ja ho sabia. No, m'està pegant 2 colpets. Que quede... Perdona. 2 colpes, diu. Vale, però que jo ho he de dir. La presidenta és, que ella no volia eixir, però pegar-me colzades sí. Maribel, Dime. com va? Ah, sí, a la paelleta. No, això, però com va això? Ah, perfecte. Vale. Mira quin truc he fet. Dius, no tens responsabilitat. Mira, Sí, sí. el micro ahí. Espera, que ara no se veurà. El micro ahí. I ben saxaet, xic. Vale, ben tot ahí. Això ho tirarem al fem. No tenim plat ahí, el fem tampoc. Jo ara me quede sense res, no sé què fer. No, tranquil·la. Espereu-se. Jo te passe. Després torcarem el banc. No hi ha problema. La tomaqueta per a tu. Muy bien. I mentre que Maribel tira la tomaca, jo tiro el fem. Ximpón. Mans rentaes. Plat per a llevar. I ja hem tirat. Tomaqueta. El truc se m'ha agradat. El dissoldre el pimentó i el safrà en l'aigua. Això jo no sé, més dur de casa dirà, mira, mai ho he pensat. Sí. Li hem tirat sal, això? No, No cal. no, ara quan fiquem el caldo, entonces ja li fiquem la sal. Ho provarem. M'he tacat, ai mare, no se me'n va del cap, m'he tacat. Va, sí, que tot siga això també. Ara ho fiquem així. No, Maribel, que tot siga que tacar-me. Això no té importància. Vale. El segon no el necessitem fora. Sí, sí. Ai! Per a l'aigua. Si és que jo ja... Tu ara fica't ahí i jo me quedo en un segon plano. Ai... Però quina aigua és? La calenta? Ai, mare. Vale, espera. No, tu tranquil·la. Vaig a fer el mètode que teníem. Mentre que... Ai. No, perquè jo faig així... No m'he cremat, però crema, és que no ho sé, me dóna por, Ves espai. És que no... És que crec que este... Cuidao que crema. Veus? M'ha paregut que sí. Un drap. Així, ahí. No. Tatxan. El foc. Este foc que fem? Parar-lo. Fora. Molt bé. I n'hi ha que anar en compte perquè, veus, ara ho hem apagat i no n'hi ha risc de res. Ves espai, Si vols tu, fica, jo llance. Fica, llance. Vale, anem a ficar 6. 1. 2. Ai, mare meva. No, este és 2. Tercer. 3. 3. 4. 4. 5. El got va agafant temperatura i el tiré ja més ràpid. I 6. I aquest foc el deixem perquè falta passar la botifarra, no la passem? La botifarra la passem ara, no? Però espera, aprofita el foc ixe, no? Un poc d'oli, no? No. Vale. Mentre estiga fent-se la botifarra un poquet, anem a ficar els cigrons i anem a mesclar. Ahí. Sí, anem a Vale. mesclar-ho en l'arròs. Així? Així? Sí, per favor. I ara, Així n'ha distribuïdets. Distribuïdets ahí. I ara, si vols que ho mescle jo, tu fica't ahí. Jo vaig fent-li xap-xap, no? Tu el que vols és que es quedi així ben tot. Ben mesclaet, arròs en el seu lloc, els cigrons que estiguen tots pel... Ai, això ja va, Això ja va. I anem a adornar-lo. En la tomaqueta, mentre les botifarres se sellen. Tu de totes formes pots pegar-li alguna mira,
que estiga tot ben distribuït. Que la presidenta m'està la que m'ha pegat els colpets al braç. La presidenta. La presidenta, ja... A veurem. A veurem com no dina gust la presidenta. Mira com està mirant. Grava-la, per favor. Quédate aixina, com està ves. Mírala. Mírala. Ahí. Manolí. M'has convidat a dinar i tot, i ara me fas eixa cara. Esta Maribel així va eixir un arròs de categoria. M'estaven dient una altra paraula, però no es pot dir. De categoria. Imagineu quina m'estaven dient. I l'altra també era... Espera, te la vaig a dir a l'orella, però no la repetisques. És que són molt bones companyeres i Sí. tenen molta fe. Esperem que hi bo. No, esperem, no, va eixir bo. Vale, tenim la botifarra ja. No li faig forades ni res, no? No, Cadascú, exacte. marcaeta. Vale, ves diguem-me, on vols? Els alls al mig? Sí, per favor. Mira. Ahí, aixina. Muy bien. I ara un cercle de creïlla. Perfecte. Jo li pegue també, Maribel. No, ja ve que tens molta... L'arròs al forn sí que el faig, però ja el que és el... I tu el fas com estem fent-lo ara? Sí, Muy bien. més o menys, però tot el que li fiqueu. Mira. Espera, que aquesta tros de costelleta no me dissa. I ara, la estrella de mar. Com estem en estiu, fem com així un poc de mar. Ahí està. Espera. Txt. Ole. I tomaca. Sí, la tomaqueta. Mira el que vaig a fer. Ai, és que ja que tindré gust, Les coses se fan en gust. Però espera, com no està distribuït, és que som molt de distribuir. Ahí al mig una de tomaca. No t'acaba? Sí, O què? sí. Ah, sí? Claro. Aixina. Ahí és tomaca, mira, veus? I ara en la cullereta, per no cremar Exacte, el blanquet. el blanquet. Fícale ahí, que se miren cara a cara. Mírala cara a cara, que és la primera. Ole. No me canteu res el públic. Clar, els he dit que estiguen callats. Estan riguent-se. Ai, mare. No aneu furgant el pernil, perquè després jo no vaig a tindre. Maribel i jo, que estem fent-vos el dinar... Què dius, Àngel? A mi me pareix això que és una fantasia. Bueno, s'ha fet tot el que s'ha pogut. Sabeu, xiques, que dic que estem tu i jo així cuinant i estan pegant-li al pernil i ahí jo per enfadar-me me costa molt, però ahí m'enfadaré si no me disseu pernil. Com està? Pues anem a rectificar-lo de sal. Molt bé, ara el rectifiquem. Molt bé. Què esteu fent, que esteu callats? Com els xiquets, quan estan callats algo estan tramant. Pues claro, diu. Què esteu agarrant? Beguda fresqueta, clar. No, jo aigüeta sí, aigüeta. Sí, i aigua fresqueta ara és molt bona. No, n'entenim. Mentre que vosaltres estàveu xerrant darrere de la porta, mos han ficat, que no s'ha donat compte, però ninguna de totes ha dit voleu un gotet d'aigua. Ninguna mos ha dit, Bueno, ara m'ho estan dient. Sabeu que estàvem tractant alguna cosa? Perquè s'han ficat darrere de l'espill, de l'espill, com estic jo, de la porta, i per el cristal se veien les siluetes fent això. Estarien negociant. Darrere es veia això. Dic, a veurem què estem fent. A veure, sí, jo crec que estaven apostant. Jo me vaig a quedar la botifarra. Pues jo el blanquet. Què? Provar-lo, Àngel. Doncs sí, estaria bé. Espera. Así está. Estas. ¿De ahí? ¿Agafe de ahí? Sí. Vale. Està molt bé. Tu creus que està bo? No crema. Jo crec que li ficaria un poquitiu més de sal. Jo no vaig a dir res, però el sabor està espectacular. Però tu tira-li, Martí, Jo li ficaria un poc més. fica-li. A veure, la sal, diuen,
ara pues que no és massa... A veure, jo sempre ho dic. Jo, a veure, no volia dir-te res quan has començat a tirar-hi la carn, perquè sempre dic, espai en sal que puja el colesterol i reté líquids. Però A veure, quan fem un plat d'esta manera, té que estar en lo que li corresponga, de sal, d'oli i de tot. si no, no el facis. No, no. És que és millor. Si ens posem a fer-lo. Molt bé, Maribel, el forn està esperant-nos. Muy bien. Anem allà. Compte truc, cuidao. Cuidao ara en este moment perquè quan obrim el forn hem d'apartar-se. No fiqueu la cara. Vale. On la fiquem? Baix del tot o al mig? No, està al mig, que és lo ideal. Ahí. Perfecte. Vols que la fique jo? Si eres tan amable. Ai, mare, que ara ve d'això dels vídeos que fan xof, per favor. Va. Pesa. Sí, pesa. I ara el tanquem. Sí, sí, i ara Vale. a esperar-nos. Anem a controlar, Vale. a obrir el forn Sí. mitja hora per lo menos. Mitja hora, controla'm... A veure, fica'm... No digues l'hora, perquè com això no se sap l'hora. No. Vale. Entonces, Chiques, no, entonces no. Home, per lo menos que conten l'hora. Espera, anem fora. A veure, xiques, conteu-me mitja hora, Maribel? sí, mitja hora sense obrir el forn. I després ho mirarem, abaixarem el foc i ja el que li queda. Val, aparta un segon, perquè jo sé que més d'una encara que diguem. No, tu fora. Ningú passa que m'obriran el forn. Senta't ahí, Maribel. No, dona, sí. Així de guàrdia, que encara s'obriran el forn, No, elles són bones xiques. però acosteu-me el pernil. Que no. Acosteu-me el pernil. Ixe no, ixe està buit. Home, el ple... Ahí. Anem a esperar-se a la mitja horeta i mentre anem ficant, Anem picant. Molt bé. Que boníssim. Bueno, ja han passat la mitja horeta llargueta. Un poquet llargueta ha sigut la mitja hora, Ha estat uns 40 minuts. 40 minutets, Sí. però als de casa hi ha que dir-los que això hi ha que controlar-ho. Sí, Que sí, des cada de- forn... Cada forn és d'una manera. I este és de gas, i el gas funciona d'una manera i l'elèctric d'una altra. Vinga, que estan ahí ja, que m'estan dient, va, que tenim fam, ai mare. Vas de tota una, Maribel, pa a la taula? Vamos. Va, anem. Anem. Cuidado que me crema. Ai. Ole! Ole. Hem arribat bé, no? Sí. Mira, s'han quedat callats ara. Amén, per favor. Un aplaudiment. Bravo. Bueno, Maribel, un altre comensal així. Ixe és el teu hueco, carinyo. Ara fiquem plats, fiquem de tot. Què estàs en el mòbil fent-me? Un retrato? Un retrat. Què m'estàs fent? Un retrato? Sí o no? Sí. Vale, pues trau-lo. Què has dit? No, dis que vull que ho sàpiga. Muy guapo. Pues, ale, fes-me fotos. I artista i de tot. Vale, vine així. Tinguit, com diuen... Continua fent la foto. Nosaltres anem a deixar ja el programa, però tenim així postres. Això què és? Això, sopa típic d'ací de Benimodo, que se fa per Pasqua, que és mona, seca, en tipus flan, és un flan, però se diu sopa, Molt bé. mona de Pasqua. És que tinc així que venia el melonet també i no sabíem quasi si passar, si no passar. Això és meló del Xer, de tota la vida. Sandía és xurro. I a la presidenta li ho he de dir. Sandía és xurro. Per a veure? Sandía es en castellano. I molt bé, però així es diu meló del Xer. Yo me lo roig. Ella ha de ficar la guinda del pastel. Deixa-me-lo ahí també. I això què és? Frappé? Pot ser... Frappé? Frappe latte. Ah, vale. Tu has portat un poc més modern. Yo sí, més fresqueta, para refrescar. Fresquet i tot. Bueno, jo m'agarro el meló també. Tu pots sentar-te ahí darrere, també, clar. Bon profit, meló, arròs i tot. I bé, Maribel, vine així perquè anem a despedir ja estes rutes i sabors a Benimodo, que així tenim un bon dinerot. Vinga, adeu! Adeu!